Hola, em dic Esther Sanz i llegiré el Psalm 41. Per al director. Psalm de David. Feliç el que es preocupa pel pobre. Javé el deslliurarà el dia dolent. Javé el protegirà i el farà viure. Serà feliç a la terra. I tu no el lliuraràs al desig dels seus enemics. Javé el sostindrà en el llit del dolor. En la seva malaltia, tu li transformaràs tot el seu llit. I jo vaig dir: Javé, tingues misericòrdia de mi, guareix la meva ànima, perquè he pecat contra tu. Els meus enemics diuen maliciosament de mi: quan morirà i es perdrà el seu nom? I si algú ve a veure'm, parla fingidament, el seu cor arreplega iniquitat per a si mateix. Quan surt a fora, xerra. Tots els que m'odien murmuren junts contra mi, planegen el mal contra mi, dient: una cosa malèfica li ha caigut al damunt, i com que està prostrat, no s'alçarà. Fins al meu amic íntim, en qui jo confiava, que menjava el meu pa, ha aixecat el taló contra mi. Però tu, Javé, tingues misericòrdia de mi, i alça'm, i els retribuiré. En això conec que et complaus en mi, perquè el meu enemic no triomfa sobre mi. I a mi em mantens en la meva integritat, i em fas estar al davant de la teva presència per sempre. Beneït sigui Javé, el Déu d'Israel, des de sempre i per sempre. Amén i amén.